Jo vaig començar a fer castells quan tenia 10 anys, que s'acabava de crear els Xiquets de Reus, que és la colla del meu poble, i feia d'enxaneta, pujava dalt de tot i ho trobava molt divertit i, a més, molt educatiu, no? Perquè allí aprens doncs, que si tens una mica de temor doncs, has de pensar en el grup, en l'esforç, no? I els de baix també estan allí aguantant el pes, aguantant a vegades les caigudes o les pudors o inconvenients per aconseguir un objectiu comú. I això doncs, és una experiència fantàstica i que doncs, m'agradava des de que vaig començar i no ho he deixat de fer. Hem començat quan era casteller, després vaig a la universitat, estudio història, m'interessa la història dels castells i llegeixo que els castells venen de València, d'una cosa que en deien muixarangues, no? I aleshores jo vinc a València, al Gemesí, i veig que sí, que existeix realment la muixaranga, a més, és clar, és molt bonica de veure, molt espectacular, i jo, en la meva experiència dels castells, vaig comparant el que jo conec amb el que veig així, i doncs m'interessa moltíssim el tema, llegeixo tot el que trobo, i acabo fent un llibre que és L'origen dels castells, en què explico això, no? Que de la muixaranga valenciana va venir el Ball de Valencians i del Ball de Valencians els castells. Trobava que les muixarangues són molt interessants i molt poc conegudes, no? A diferència dels castells que surten a la tele i tothom els coneix a Catalunya, les muixarangues són molt interessants i en cada poble doncs sí que són conegudes, però faltava, crec, una visió global. Una mostra de patrimoni que és prou coneguda, però moltes voltes només a través d'alguna manifestació concreta. Per exemple, és molt coneguda la muixaranga del Gemesí, que a més se'ls convida, es convida fora del seu context a fer altres participacions, altres festes, participar de congressos i d'espais de festes. Aquí el museu ha vingut també. És a dir, és molt coneguda la del Gemesí, però dubte que siguin igual de conegudes les d'altres llocs i, per tant, això fa que siga una d'aquestes manifestacions que és interessant. I em sembla molt interessant la qüestió de la no competició, també, no? És a dir, que no se competeixen entre muixarangues per veure quina és la que fa una torre més alta o una cosa més gran o una cosa més espectacular, sinó que té una filosofia molt, molt vinculada a una cosa que també hi ha, per exemple, en els castells, que és la qüestió del grup, però d'una altra forma, perquè ahir doncs, sempre està aquesta qüestió de veure si arriba als castells d'11, estem en el tema de 10, sembla que ja se queda curt el 8, fa uns anys el 4 de 8, aquesta cosa, una cosa que era considerada una fita. Hi havia les colles de 8 i després les de 9, i 10 semblava un... i ara ja es parla fins i tot d'11, amb la qual cosa és una cosa diferent, no? Una de les discussions és si són una mateixa cosa o no, perquè les diferències salten a la vista, la música és diferent, els vestits són diferents, els balls són diferents i les torres humanes són diferents. Però d'aquelles muixarangues tradicionals que dèiem abans, són la muixaranga del Gemesí, el ball de negrets de l'Alcúdia, la muixaranga de Didaguas, els encants de Peníscola i el ball de varetes de Forcalls, tenen quatre elements en comú, quatre components que són una mica abstractes, però que en certa manera els hi donen una unitat, que són, primer, el component acrobàtic, que és això de fer torres com més altes i més difícils, millor. Segon, el component coreogràfic, que són les parts de balls. Hi ha unes que tenen més ball i altres menys, però totes tenen balls. Tercer seria l'element religiós, perquè participen en processons religioses, perquè reciten loes religioses, o per algunes figures que tenen noms o significats religiosos. I el quart i últim seria el component burlesc, l'element de sàtira, de rialles o d'ironia. Recullo quatre temes de debat, que són, un és el model de la colla, que ja hem comentat a l'altre abans, un altre és la dona, l'altre la seguretat, que també és molt important, i els valors de la muixaranga, això de compartir i tal. Pel que fa a les dones, clar, tradicionalment era una activitat masculina. Llavors, les colles que s'han creat últimament, doncs ja han incorporat les dones des del principi, hi ha mestres, hi ha xiquetes, hi ha presidentes, amb normalitat. Hi ha hagut un cert conflicte en les colles tradicionals
en què les dones han anat entrant a poc a poc. Titaigües, per exemple, que només ballen cada 7 anys, doncs fa 7 anys, el 2009, de fet, un any abans, quan preparaven l'actuació de Festes Gordes del 2009, anaren un grup de xiques i van dir, nosaltres també volem ballar. I els van dir, sí, però farem dos grups. Abans només era un de nois que ballava davant de l'Ajuntament i davant de l'Església, i ara són dos, el de nois i el de noies, que ballen als dos extrems de la plaça i després canvien, no? I queda molt millor. Això ja van ballar fa 7 anys, però és veritat que aquella vegada els mestres eren dos homes i ara ja són dones. A veure, és un canvi que era inevitable, que en algun moment hi va haver tensió, però crec que ara està bastant superat. Sí, el concepte més important de les muixerangues és el grup, és la colla, que també es diu muixeranga, no? Clar, perquè una persona pugi damunt de l'altra, ho pots fer amb un desconegut, però tindràs molta por i no funcionarà res. Jo crec que és fonamental que la gent es conegui, que es reuneixin, que assagin, que estiguin moltes hores junts d'assaig, de preparació i també de celebració després quan les coses surten bé, no? I això és la força i la gràcia de les muixerangues. No és un exercici purament acrobàtic o de circ o professional, sinó que és un grup de persones que poden ser molt diferents, poden haver rics, pobres, homes, dones, joves, majors, fins i tot gent que parli valencià o que parli castellà o romanès, i gent que tingui idees polítiques molt diferents. Simplement decideixen compartir una part del seu temps, de les seves il·lusions, de les seves alegries, i realment quan tu estàs allà dalt i tens la sensació que la teva vida i la teva integritat física depèn de la força del que està baix, o al revés, no? Que depèn de la lleugeresa i l'agilitat i l'equilibri del que està dalt, les passions són molt fortes i l'experiència és molt intensa. Jo, amb una certa vinculació com de pràctiques d'integració, no? Una cosa que fa molts anys s'havia estudiat al País Valencià en relació amb els moros cristians de les Falles, com a entitats, com a pràctiques per antonomàcia de determinades comarques, no? I que, bueno, és un antropòleg, en el seu moment, Andrés Piqueras, fa molts anys, crec que el llibre és de l'any 96, explicava la capacitat d'integració i de projecció de la identitat que tenien algunes pràctiques, no? I clar, les pràctiques culturals no són una cosa estàtica, de manera que el paper que tenen les Falles no és etern, no el que tenen les moros i cristians, ni té per què ser un monopoli de la identitat, de manera que pot ser que estiguem assistint a un fenomen d'efervescència, d'emergència, d'un element que passa a ocupar un lloc similar a l'hora de projectar la identitat valenciana, no? I d'afavorir no només el valor dels que participen a dintre, sinó de representació simbòlica d'una identitat.